Alexia Putellas, migcampista, jugadora del Barça, amb l'11 a l'esquena, de 28 anys i de Mollet del Vallès. Es converteix en la primera futbolista de la història en guanyar 2 pilotes d'or de manera consecutiva. Benvinguts a l'Hem vingut per quedar-nos. Hem vingut per quedar-nos, amb Aida Àngel i Yolanda Bacardí. Alexia Putellas. She made history, back-to-back winner. Alexia, please, show it to the world. Yes. Cuando hace un año conseguimos ganar el primero, me propuse yo misma intentar mejorar ese año para ponerlo al servicio del equipo y por supuesto que verlo recompensado de esta manera pues me enorgullece. Sin duda, sin mis compañeras, pues esto no sería posible, no estaría aquí. Las aprecio muchísimo, es un privilegio ser su compañera. Por supuesto también al cuerpo técnico, al entrenador, al club, per suposat al senyor president, junta directiva, a totes les persones que treballen al club. És un privilegi jugant al Barça, bueno, tothom sabeu que soc culer i viure el que vaig viure l'any passat amb els 2 partits al Camp Nou, tota l'afició. Un altre cop, moltes gràcies. Gràcies per confiar en mi i per deixar-me ser part d'aquest projecte. Alexia segueix sent la reina del futbol i el que hem escoltat ha estat un resum de la seva intervenció en rebre el guardó. Fem un repàs de la seva carrera esportiva. Nascuda el 4 de febrer del 94, va començar a jugar a futbol amb 6 anys, quan va incorporar-se al Sabadell el 2001. Va arribar a l'Espanyol amb 12 anys i va debutar amb el primer equip en la temporada 2010-2011 quan en tenia 16. Va formar part de l'equip que va guanyar la Copa de la Reina el 2010. Als 17 anys, la temporada 2011-2012, va signar pel Llevant i va acabar com la màxima golejadora de l'equip. Des del juliol del 2012 és jugadora del Futbol Club Barcelona, amb qui ha viscut la professionalització del Barça i de la Lliga de Futbol. Ha guanyat 6 lligues, 6 Copes de la Reina, 2 Supercopes, 7 Copes Catalunya i una Champions League. A més, a títol individual, ha guanyat el premi a la millor jugadora d'Europa de la UEFA el 2021 i el 2022, Creu de Sant Jordi el 2021 i el títol pel qual és notícia avui, la Pilota d'Or, el 2021 i el 2022. El 5 de juliol d'aquest any, just abans de començar l'Eurocopa, Alexia Putellas es va trencar el lligament del genoll esquerre i es va haver d'acomiadar de la temporada actual. Però això no ha impedit revalidar el guardó de la Pilota d'Or que valora tota la temporada. A la Lliga, l'Alexia va firmar la temporada perfecta amb el Barça, amb 30 partits i 30 victòries. Va guanyar la Copa de la Reina i la Supercopa i va quedar subcampiona de la Champions, 34 gols i 21 assistències en 43 partits. I aquí li hem de sumar 100 partits amb la selecció. Alexia Putellas és un clar exemple del per què hem vingut per quedar-nos. Des d'aquí, moltes felicitats. Finalment, al rànquing l'han acompanyat en segona posició Beth Mead, jugadora anglesa de l'Arsenal, i en tercera posició Sam Kerr, jugadora australiana del Chelsea. Pel que fa a les altres jugadores del Barça nominades a la Pilota d'Or, tenim Aitana Bonmatí en 5a posició, Lucy Bronze en 10a posició, Oshoala 7a i finalment Fridolina Rolfo 19a. I seguim amb més temes, perquè aquesta no és l'única notícia pel que fa al futbol de la setmana. Toñi, fem primer un repàs del que ha estat la jornada de la Finetwork Liga F? Dissabte, Sant Joan d'Espí, el Levante Les Planes va empatar amb el Levante UD. Va treure un bon resultat veient el domini clar del rival, amb una molt bona actuació de la portera local croata Doris Basics.
aturant un penal i 2 ocasions clares de l'Alba Redondo a la primera part. Al minut 61 s'adelantaven les visitants amb un gol de Mayra Martínez, empataven les locals amb gol d'Irina Uribe i ja al minut 92 en el temps de descompte novament la portera Basics atura una ocasió clara de l'Alba Redondo. En definitiva, una actuació brillant de la Doris Basics, un punt per cada equip. El Levante es queda amb 7 punts de 12, 2 victòries i un empat. I ja aquesta setmana preparar la segona eliminatòria de la Copa de la Reina. I quina valoració en fas del partit del Barça? També dissabte el Barça visitava l'Ezama. Tot i que en la primera part va acabar 0-0, van veure una bona circulació de pilota del Barça, sobretot en camp del Bilbao. Van entrar de titulars aquesta vegada Torrejón per Brons en el lateral dret, Wals Peregen en la posició de 6 i Heise Porosoala en la posició de 9. Va ser una primera part d'adaptació a l'equip rival i amb molta paciència en el joc blaugrana. Ja a la segona part van arribar els gols de Pina i Heise, i Mariona, en una pressió alta de l'equip, va fer el 0-3. Aitana va tornar després de 2 mesos de lesió i va jugar 20 minuts. En definitiva, un triomf sòlid que va ser el primer partit dels pròxims 7 que venen en aquest període de 3 setmanes on aniran alternant la Lliga i Champions. I tot això abans de l'aturada de seleccions al mes de novembre. Ho has apuntat abans, aquesta setmana també tenim Copa de la Reina. Fem un repàs dels diferents partits? El Levante a les Planes jugarà contra el Granada a casa. Després tenim l'Espanyol, que jugarà el dimecres a les 6:30 contra el Cacereño de Cáceres. Les de Marc Avestany i Lara Raval venen de guanyar en Lliga 4-0. I després el mateix dimecres a les 8 tenim a l'Europa contra l'Oviedo al Nou Sardenya. L'Europa també ha guanyat aquest cap de setmana en el camp del Real Madrid B 4-0. Els desitgem molta sort a tots 3. I aquesta setmana també comença la Champions. Què en podríem dir? El Barça ha quedat enquadrat al grup D, amb el Benfica de Portugal, el Bayern d'Alemanya i el Rosengard de Suècia. Comencem aquest dimecres a les 9 al Johan contra el Benfica. Recordem que es classifiquen els 2 primers de cada grup. El sorteig serà el 20 de gener, els quarts de final seran al març, les semis seran a l'abril i ja la final al cap de setmana del 3 i 4 de juny a Eindhoven, a Holanda. Del Benfica podem destacar que té 8 internacionals en Portugal. Ve de guanyar la prèvia contra el Twente i els Rangers d'Escòcia, que és la segona vegada consecutiva que es classifica en fase de grups. I, evidentment, clar, que són les actuals bicampiones de la Lliga Portuguesa. No tenim cap precedent entre el Barça i el Benfica. Hem de veure el rigor tàctic de l'equip dirigit per Luis Andrade, ja que el joc portuguès és una mica alegre. Entenem que el Barcelona haurà de vigilar les contres i els detallets perquè les jugadores són molt tècniques. Podem destacar la Jessica Silva, davantera, que la recordem perquè ha jugat a la Lliga Espanyola, al Levante UD, i també ha jugat al Lyon, a Suècia i a Estats Units. I pel que fa al futbol, ja només queda fer un repàs de la jornada 6 de la Network Liga F. El Levante a les Planes visita el València. Què en podem dir, Toni? L'equip d'Andrea Esteban, una de les 5 entrenadores de la Lliga, arriba amb 7 punts de 12 en 2 victòries i un empat, els mateixos números que el Levante a les Planes. A les files de les valencianes hem de destacar Berta Pujades, Maria Molina i Anna Torrodà, blaugranes, la capitana Marta Carro i les davanteres Ana Marcos, Ascen, Fiamma, Marca Portales i Altuve, exjugadora del Rayo, a les que hauran de seguir molt de prop l'equip de Ferran Cabello. I finalment el Betis-Barça de dissabte a les 6 de la tarda? L'equip de Francis Díaz no està tenint un bon inici de Lliga en quant a resultats, amb un empat en 4 partits. Sembla que torna a ser un projecte nou amb un nou entrenador. En tenim 8 altes aquesta vegada. Continuen les jugadores creatives com l'Àngela Sosa i Rosa Márquez. Podem destacar Babajide, la jugadora anglesa cedida per Liverpool, internacional sub-21, una jugadora ràpida i forta. Per la seva part, el Barça arribarà líder amb 12 punts, 4 de 4. Hem de recordar que hi ha un partit aplaçat contra el Tenerife. Serà un partit per fer rotacions davant el volum de partits que tenen a sobre aquestes 3 setmanes. Hem de veure com va agafant ritme l'Aitana després de la lesió. Veurem si reben l'alta mèdica la Salma i la Sandra Paños, tot i que en la porteria la Gemma Font ha estat molt bé aquests 2 partits. I ara canviem el bàsquet. Què ens ha portat la jornada 3 de la Lliga Femenina Endesa? L'Espart Girona va guanyar clarament 75-54 al Duran Maquinària Encino. El Cadí Liceu no aconsegueix saber què és guanyar a casa aquesta temporada en perdre 72-77 davant l'IDK Euskotren.
i el Barça CBS va perdre 79-70 en el seu desplaçament fora de casa davant el Lointec Guernica-Vizcaya. I seguint amb el bàsquet, afegim que aquest dimecres l'Espart Girona té la tornada de l'eliminatòria prèvia de l'Eurolliga i ha de remuntar 12 punts a Fontejau davant l'Esba francès si vol seguir viu en aquesta competició. I aquest cap de setmana no hi ha hagut ni competició d'handbol, ni de rugbi, ni d'hoquei patins, però sí que n'hi va haver entre setmana d'aquesta darrera competició. Oi, Maria? Pel que fa a l'hoquei patins, aquest dimecres 12 d'octubre es va disputar la 5a jornada de l'Hockey Iberdrola, una jornada que va ser intersetmanal a causa d'aquest peron per seleccions que s'està produint. Sobretot destacaria que hi ha hagut molts resultats sorprenents. Al final ha estat com la jornada de l'empat, perquè la majoria d'equips han empatat i és una que normalment no sol passar. També destacar que molts equips arribaven condicionats ja que les internacionals argentines ja no hi eren a causa de la preparació pels futurs World Roller Games. Sobretot l'equip que més ho va patir va ser el Vilassana, que es va enfrontar a casa les lleidatanes del Picat i van empatar a 2 gols. Un resultat molt favorable per l'Alpicat, que va ser el seu primer punt en aquesta nova lliga. I crec que van fer un plantejament de partit molt intel·ligent, no? Al final van jugar més tancadetes a sortir a les contres i els hi va sortir molt profitós. També el Sant Cugat va aconseguir un punt d'or contra el Palau de Plegamans, el vigent campió d'aquesta lliga, i la veritat és que també van fer un plantejament molt fort, molt de tancar-se, però alhora sortir ràpid a les contres i saber aprofitar les poques ocasions que van tenir. Van ser molt incisives a la pilota parada, ja que l'Ariana Vilés va marcar les 2 faltes directes que van aconseguir forçar aquest empat. Després també el Bigues Fraga, un duel de la part alta de la taula, també va acabar amb empat a 1. Cerdanyola Mataró, de part mitja a part baixa taula, també van empatar a 3. I després els únics equips que sí que no acabar amb taules del marcador van ser Liceo 1, Telecaule 3, el Manlleu 9, Igualada 3, on les D'Osona van fer una golejada important a les igualadines amb un partit molt estrany en el que van haver moltes blaves, una vermella, i la veritat és que les D'Osona van estar més de 10 minuts havent de jugar amb 3 jugadores amb inferioritat numèrica a causa d'aquestes targetes, però van saber solventar molt bé. I també el Voltregà, que va haver d'anar a jugar a la difícil pista de les Rozas i van aconseguir guanyar amb un 1-5, cosa que també dona ales a aquest Voltregà. Deixant a part aquesta Lliga Iberdrola, que ara entrarà en una pausa temporal a causa dels World Roller Games, que celebraran a principis de novembre a Argentina. Destacar que les internacionals espanyoles que aniran a competir-los ja estan concentrades, treballant al CAR de Sant Cugat per tal de fer front a aquests World Roller Games. I també destacar que aquest cap de setmana, a causa de les jornades de l'esport català, s'ha celebrat la Golden Cup a Olot, en què la selecció catalana femenina ha sortit victoriosa després de derrotar a la final contra Itàlia, una Itàlia que anirà a disputar els World Roller Games per 3-1, i al final és un fet molt memorable per l'esport català, que veiem que apunta molt fort. L'entrevista. Aquest cap de setmana vam anar a veure l'equip de waterpolo Assolim Centre Natació Mataró, ja que la setmana passada van aconseguir el títol de la Supercopa d'Espanya i perquè tenien el primer partit de la Lliga Espanyola de Waterpolo. Van respondre a les nostres preguntes la capitana i jugadora Clara Cambrai i la jugadora Anna Gual. Subcampiones de Catalunya, supercampiones d'Espanya, tots 2 partits contra l'Estralpool, Club de Natació Sabadell. Una dolça revenja. Sí, més que revenja, és veritat que estem acostumats ja a jugar finals contra el Sabadell i el partit de la Copa Catalunya crec que encara ens falta una mica de rodatge i l'altre dia a Mataró, doncs, la veritat és que la Supercopa immillorable, guanyar-les aquí a casa i com va ser el partit, que jo crec que va ser un partidàs, dolça revenja, sí. Sí, una mica això, és que poder jugar aquesta final a casa contra Sabadell, que al final és el nostre màxim rival, i guanyar et dona aquesta dolçor, aquestes ganes de seguir anant a part finals, sigui contra Sabadell o contra qui sigui, i si es poden guanyar, millor que millor. Després de guanyar aquests 2 títols, com valoreu la temporada passada? Jo crec que la temporada passada ens ha servit per ja establir-nos en aquest món de jugar finals i poder competir a tu contra qualsevol equip i contra el Sabadell, que sobretot és el nostre màxim rival.
i aquest any doncs, hem demostrat un cop més que les finals es poden guanyar. Aquest any jo crec que seguim en la mateixa dinàmica de que el Sabadell és un rival molt dur, però aquí podem guanyar, i per tant jo crec que si podem guanyar el Sabadell podem guanyar qualsevol equip, i ho dic des de la màxima humilitat, però és veritat que el Sabadell és un dels equips més top d'Europa, per tant guanyar el Sabadell vol dir poder guanyar o poder competir contra qualsevol equip d'Europa i del món. Avui heu començat la primera jornada de la Lliga. Com encareu aquesta nova temporada? Doncs anirem, òbviament, a guanyar cada partit. Per nosaltres cada partit ha de ser el màxim, concentrant-nos al màxim possible, perquè no pensem no només en aquell partit, ja pensem més enllà, més en la Copa, Europa, i tot això és el que ens prepara per arribar a aquestes grans finals. Per tant, màxima concentració i acabar d'establir tots els conceptes tàctics, tècnics, per fer-ho a la perfecció. La Marta Bach va decidir retirar-se, era la capitana de l'equip. Clara, has agafat el relleu. Com es presenta? És un nou repte per tu, per l'equip? Sí, a veure, al final a la Marta la trobarem molt a faltar, no era només la capitana, sinó que era una amiga meva, nostra, de fet. I jo doncs, intento agafar-ho amb la màxima responsabilitat, serietat, que el càrrec per poca, però és veritat que et diré que un equip de professionals com aquest doncs no és difícil ser capitana, només has d'ajudar, jo crec, que flueixi la comunicació, podríem dir, entre entrenador i equip, però és que ni cal, de veritat, és un equip molt professional, totes anem pel mateix objectiu i per tant l'agafo amb responsabilitat i amb ganes de portar el club i la ciutat de Mataró arreu. Quant temps fa que esteu jugant a waterpolo? Semblant, no? Les dues, et diria? És que no ho sé, sempre deia 10 anys, però realment els anys van passant, ara deuen ser 15, potser. 10-15, no? Sí. A la nostra època havíem de començar nedant sí o sí, i el waterpolo femení lògicament no estava treballat com ho està ara, i per tant fèiem waterpolo de més a més, quasi, vull dir, perquè no estava pensat que poguéssim jugar a les noies, i per tant waterpolo com a tal segurament uns 15 anys, però sempre hem volgut jugar a waterpolo. Jo feia natació per fer, jo volia una pilota, per tant 15 o potser una mica més, però a l'aigua 20 o 24. No? Heu estrenat vosaltres el waterpolo aquí al centre de natació Mataró? No, a veure, et diré que a Mataró ja portàvem molts anys jugant-se, no al nivell professional ni en l'aposta que s'ha fet ara pel femení, però jugadores com l'Helena Padilla o companyes seves que ja són grans i que van deixar, són les que van posar la primera pedra pel waterpolo femení en aquest club. Quan jo vaig començar a jugar amb l'equip absolut és quan realment coincideix bastant amb quan comencen a apostar pel femení, però és veritat que ja ve d'anys enrere que per sort algunes jugadores noies que volien jugar a waterpolo van decidir posar la primera pedra i fer que comencés a escalar l'esport aquí a Mataró. Què us aporta aquest esport a vosaltres? És que al final, com qualsevol esport d'equip, o sigui, venim cada dia, ens trobem, ens ho passem molt bé, t'aporta aquesta petita família i totes les coses bones, tots els valors que et dona l'esport, la gent, l'aprenentatge, i al final ens veiem a la piscina i fora de la piscina. Realment hi ha entrenos molt durs, que l'únic que voldries és deixar-ho i fer el que fa la resta de gent, que és quedar per prendre alguna cosa al centre de Mataró, no? I llavors si ho fem és perquè ens estem passant bé i perquè al final els objectius els reptes són molt grans, però els veiem que els podem assolir, i llavors són ganes de superar-te i de poder guanyar, de poder aspirar al màxim que podem com a club, que és el que estem fent, competir per tot a l'Estat i a Europa, i per tant això és el que fa que seguim i que ens agradi l'esport que fem. I heu tingut referents vosaltres, esportius, i referents dones? En el món del waterpolo jo la veritat és que no n'hem tingut. O sigui, quan començàvem sí que hi havia la selecció espanyola i tal, però clar, com que no estava tan visibilitzat, doncs jo no et sabria dir. O sigui, el meu referent més proper és la Marta Bach, i només té 3 anys més que jo, però és la persona que veia per sobre meu, que anava fent i que anava assolint tots els objectius i que anava guanyant-ho tot i més allà on anava. Però és veritat que no n'hem tingut, i no per culpa de les dones que jugaven, que justament gràcies a elles estem on estem, sinó perquè tampoc ho vèiem i tampoc ens ensenyaven. I jo anava a veure el Mataró femení per una dinàmica de passar-m'ho bé, no de pensar vull ser com elles, perquè no ens ho venien com a tal. Exacte, no, jo igual, jo tenia l'Ani, que al final també té 3 anys més que nosaltres, però és una mica això, i venies aquí, ho veies i ja està, però perquè jugaves a waterpolo i anaves a veure les grans, però no com ara tenen molta sort
les que estan creixent. I de tenir-ne més d'una. Exacte, i d'altres esports, al final. Vosaltres, com a dones waterpolistes, on sou en relació a aquest esport? Jo a vegades intento valorar el que jo pensava que seria impossible i ara està passant. I és que és igual, per exemple, la televisió de Mataró ens segueix a tot arreu i porta anys retransmetent els nostres partits per tot arreu i potser el nostre esport no ho fan o l'altre dia dimecres ho van retransmetre tant per Esport 3 com per Tele2 per Televisió Espanyola. Per tant, jo crec que és això, que soc conformista, no soc conformista, sinó soc conscient que hi ha hagut millores, però això no vol dir que n'hi hagi prou. Vull dir, jo mai m'hagués imaginat que podien retransmetre un partit nostre, o en plan, no m'hagués imaginat jugar una final de la Copa de Reina, ni guanyar-la, o jugar una final d'una competició europea, però és veritat que el que jo veig a diferència d'altres esports, lògicament, i dels masculins, que nosaltres hem de fer resultats perquè se'n retransmeti. Si no fem resultats ningú sap ni que som waterpolistes. Llavors, hem hagut de fer resultats perquè comenci doncs vale, ara sí, es fan les finals, les retransmetem, hi ha streamings de la majoria de partits, però fins que no s'han fet resultats, i de fet, a la que en deixem de fer, tornarem a estar borrades del mapa. Doncs moltes gràcies per respondre'ns aquestes preguntes. Gràcies a vosaltres. L'altra cara del partit. I ja hem arribat a l'última secció del programa. Però avui no hem vingut a molestar ningú. Avui volem introduir una nova secció, l'altra cara del partit, on és l'afició qui té la veu. I aprofitant que vam entrevistar a l'equip de waterpolo Assolim Centre Natació Mataró, vam voler saber l'opinió de la seva afició. Vosaltres sou aficionats del Mataró, de waterpolo? Sí. El seguiu sempre? Sí. Primer de tot, felicitats per la Supercopa. Gràcies. Què creieu, com anirà aquesta temporada? Quina valoració en feu? Pues molt bé, jo crec que tindran grans resultats. Espero que la Lliga la guanyin. Després la Copa de la Reina ja és una mica més difícil, però ho poden aconseguir com l'any passat. Bueno, jo crec que ho poden guanyar tot i que després de veure com van jugar, tot ho poden fer. Home, jo crec que bé, perquè tal com van anar amb la Supercopa, jo crec que poden aconseguir diverses coses. Jo crec que també, però també penso que el Sabadell ara té molt més bones jugadores i que haurem de treballar millor. Bueno, l'únic que haurem de treballar fort si volen guanyar bastantes coses. Fa pinta d'estar molt bé. Hem estat veient un nivell molt bo de l'equip femení. S'han fet molt bons fitxatges i estem esperançats. Ens ha deixat una puntal, però bueno, n'hi ha d'altres que la relleven. No, bueno, que està per veure, que tot just acabem d'arribar i hem de veure una mica els canvis que hi ha hagut i tal, i ja anirem veient. Però és evident que el Mataró i el Sabadell estaran allà dalt i batallant, és així. Creus que s'ha reforçat bé? Amb la baixa de la capitana, els canvis que hi ha hagut? Pel que sembla de moment sí, el que passa és que fa falta veure com va tota la temporada. I il·lusionats? Sí, clar que sí, perquè home, hi ha un equip i sembla que el mantenen, no? Que no és allò de dir un any i no, que es continua apostant per l'equip femení. I una porra per qui pot ser la màxima golejadora aquesta temporada? La Rita. O la número 3, la Seven Nits aquesta, o la Anispar? La Rita. Sí. La Rita. Jo crec que Rita Quetzeli. Jo també. Veig que raça, perquè tothom que estem preguntant està dient la mateixa. No sé, és que hi ha moltes. I jo amb la Simone sempre hi conto, però de moment encara no està marcant gaire, però diguem la Simone. Marcarà. Sí. Si us ha agradat el resum de l'entrevista, recordeu que la podeu veure completa al nostre canal de YouTube. Dissabte a la tarda a Sevilla s'esperen 22 graus de temperatura amb possibilitat de pluja i diumenge a València 23 graus i un dia rúfol. Hem fet el programa Toñi Muñoz i Maria Anglada com a especialistes, Maria Pons com a música i veus i qui us hem acompanyat, Aida Àngel i Iolanda Bacardit, amb el suport dels serveis tècnics de Ràdio Mollet. Recordeu que tota l'agenda i els diferents resultats els anem informant puntualment a les nostres xarxes socials, @xcadarnos. Adeu! Adeu!